Agricultor, en estos moments estan realitzant-se les primeres compres de quequis al camp. Ara, al mes de juny, ja sabem quin ha sigut el cost de la poda, el cost del rec, el cost de l'abono, el cost de tots els tractaments fungis que es fan al quequi i per això mateixa tenim que demanar lo just. En aquestes compres de quequis que estem realitzant no podem demanar per davall del cost de producció. Estarem condenats al fracàs i a la ruïna. Este quequi que avui anem a presentar en uns mesos als mercats més exigents del món és una fruita exquisita i és una fruita que té un cost de producció. No es pot vendre per davall d'aquest cost de producció. I depèn de nosaltres, depèn dels agricultors i de les agricultores, de tots aquells que tenen un interès en el camp. Per això, com qualsevol altre producte de l'economia que té un preu, el quequi també té un cost de producció, per el qual i per davall d'ell no es pot vendre. Vos invito a tots a que reflexioneu i a que exigiu el que és just.